Bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser-hi avui aquí. Tinenta d'alcaldia Maria Eugènia, consellera Eva Menor, directora general Beatriz Carrillo, membres de CAR, president de CAR, Benedetto, representants de la UNESCO, membres d'entitats, de xarxes, moviments socials i totes les persones que avui ens acompanyeu. Benvinguts i benvingudes a Barcelona. Abans de començar m'agradaria fer un agraïment molt sincer a totes les persones que han fet possible el Pla Antiracista de Barcelona i sobretot també aquestes jornades, a l'equip de l'Ajuntament, a les diferents àrees que s'han involucrat i serveis que han treballat durant aquests mesos i especialment al Departament de Drets Humans i d'Interculturalitat. El Consell Assessor Antiracista, com no, que sou l'ànima d'aquest pla, per la vostra implicació, la vostra exigència i la vostra mirada crítica en tot el procés. El Carlos Castilla, que ha estat una peça clau en la construcció i en el pensament d'aquest pla, i també a la Vanessa Cano, persona essencial per a aquest pla i a la que vull també agrair públicament la seva dedicació, les ganes i sobretot el seu perfeccionisme. També a ICAR i a totes les persones que heu ajudat a construir aquestes jornades conjuntament amb nosaltres i a la UNESCO per tornar-nos a obrir les portes i continuar generant aliances globals molt necessàries per avançar en la lluita contra el racisme i les discriminacions. Perquè res del que passa avui aquí és casual. Aquest espai és possible perquè hi ha moltes persones que des de llocs molt diferents fa temps que treballen dia a dia per construir ciutats més diverses, més igualitàries i més justes. I crec que també és important fer aquest reconeixement. Quan vam començar a imaginar la presentació del Pla Antiracista de Barcelona tenia molt clar la dimensió que tenia que tenir. Aquest pla neix de la necessitat, experiències i realitats que viuen moltes persones a Barcelona i per tant la seva prioritat sempre ha estat tenir un impacte real en la vida quotidiana de la ciutat i sobretot de la seva gent. Però també tenia molt clar que Barcelona havia de fer un pas més endavant, que Barcelona podia ajudar a obrir converses, a generar aliances i a compartir aprenentatges amb altres ciutats i amb altres institucions. I que davant una realitat global com és el racisme, les ciutats també podien assumir un paper de lideratge. No des de l'autocomplaença, sinó des de la responsabilitat, des de la voluntat de construir eines útils, compartides i transformadores. I això és també el que representen aquestes jornades, la voluntat de connectar el treball local amb una mirada global, de posar en diàleg institucions, ciutats, entitats i moviments socials i d'entendre que moltes de les respostes que necessitem només es podran construir compartint experiències i aliances. La celebració d'aquestes jornades connecta també amb un compromís de Barcelona que va assumir durant el Fòrum Global de la UNESCO contra el racisme i la discriminació celebrat a la ciutat, un compromís clar que és reforçar el paper de les ciutats en aquesta agenda global i contribuir efectivament a la construcció de l'Aliança Global contra el Racisme. I avui fem un pas més en aquest camí, perquè sabem que el racisme continua impactant vida de moltes persones i continua condicionant drets, oportunitats i trajectòries de vida. Però també sabem una altra cosa, sabem que les ciutats poden ser espais de transformació, espais on es construeixen drets, on es construeixen convivències, on es construeix confiança, i on també es poden construir noves formes de representació i de participació. I això ens interpel·la directament. Perquè l'antiracisme no és només una política pública, no és només una agenda concreta, és una manera d'entendre la democràcia, una manera d'entendre la ciutat i també una manera d'entendre quin futur volem. I ens agradaria fer-ho també des d'una idea que per a nosaltres és especialment important, la necessitat de construir esperança, i esperança en majúscules, perquè davant de discursos que divideixen, simplifiquen o exclouen la ciutat tenim una responsabilitat molt gran que és construir altres relats alternatius, relats que ampliïn drets,
que generin confiança, que reforcin aquesta confiança i sobretot també que ens ajudin a imaginar futurs compartits. I aquest és també l'esperit d'aquestes jornades, no només analitzar els reptes, sinó compartir eines, experiències i aliances per continuar transformant. I jo crec sincerament que espais com aquest ens recorden una cosa molt clara i molt important, i és que hi ha molta gent disposada a construir una Barcelona i un món més valent, més humà i més just. I això, en certa manera, també és esperança. Així que moltíssimes gràcies per la labor que feu a diari, per formar part d'aquest espai, però sobretot també d'aquest canvi. Moltíssimes gràcies i benvinguts a Barcelona.